Un dels reptes més importants o que cal estar molt a sobre seria el temps. Explicar-me amb claredat i que totes les coses que m'anaven passant pel cap quedessin ben explicades i que la gent que llegís el meu TFG pogués arribar-ho a entendre. Es muy difícil dar algo por terminado porque siempre vas a querer aportar algo más. Tot i que no ho sembli, les peces acaben encaixant. Un dels aprenentatges més grans quan fas el TFG és sobretot tenir molt en compte que a vegades no tot surt com tu esperes. Sé trabajar en algo que te motive porque estarás muchísimo tiempo. Si tornés a fer el TFG, alguna de les coses que potser no faria és preocupar-me pel dia de la presentació. Sí que és veritat que el dia de presentació vas molt nerviosa, però realment és un projecte i una investigació que portes durant fent molts mesos i que ningú sabrà tant com tu, no?, per poder presentar-lo. Segurament experimentaria amb altres materials i tecnologies que no vaig poder fer per una qüestió de temps i que m'hagués agradat provar. Si tuviéramos que volver a empezar, lo haríamos todavía con más tiempo. Volveríamos a hacerlo con pareja, siempre y cuando las dos estemos igual de comprometidas y motivadas, ya que el apoyo, la creatividad y el trabajo en sí mejora exponencialmente.